I els castellers del Foix s'han estrenat a casa aquest cap de setmana. Ha estat la seva primera actuació a Cubelles des que la coordinadora de colles castelleres els ha reconegut ja com a colla en formació. Els de la camisa blau turquesa, que tot just l'estrenaven ahir mateix també amb l'escut, van entrar a plaça amb un pilar de 4 caminant. Durant la diada van descarregar, entre altres castells, el 3 de 6 o un 4 de 5. També van carregar una torre de 6, que va acabar fent llenya, i un pilar de 4 aixecat per sota. Els del Foix els van acompanyar també a plaça la colla Jove Xiquets de Vilafranca i els laietans de Gramenet, que van completar figures com el pilar de 4. La temporada s'encara amb ganes i optimisme de portar a plaça tota la feina que fins ara s'ha fet als assajos. De moment, aquest proper cap de setmana, els castellers del Foix actuaran a la Diada de Festa Major a Sant Pere de Ribes, on compartiran plaça amb els castellers de les Roquetes i la Jove de Sitges. I també diumenge, a les festes de Sant Pere, de Vilanova i la Geltrú, en aquest cas, amb els bordegassos. És un dia molt especial, perquè a més ha vingut tothom. Era un dia que portàvem esperant ja molt de temps. I és quan realment comencem ara com a colla amb camisa, amb escut, i ja a nivell de motivació és molt important. Es va enganxar la pandèmia pel mig, realment, si sumem el temps que portem assajant, portem un any només, i bueno, avui s'ha vist els fruits de la feina que tenim, i bueno, a seguir treballant.